Estar al carrer, a la fresca. Eixir a la porta de casa amb una cadira, veure els veïns, els de tota la vida, i fer comboi fins a les tantes. Els nostres barris i pobles s'omplin a l'estiu de les persones que més nits a la fresca han viscut, els nostres majors. S'eixia a la porta, se sentaven les famílies i a la fresqueta, quan se va fer a poca nit, poquet a poquet, doncs eixíem, sopàvem a la fresca, xerràvem, es comentaven les coses del dia a dia i això se feia i se fa així en el poble, i més quan són festes. S'enjuntem tot l'any. No sempre a la fresca. No sempre a la fresca, sinó quan fa fred, dins d'un lloc que tenim, que és l'associació de veïns del barri, i quan és estiu, a la fresca. Eixim a la porta i s'enjuntem, sopem, cada un porta una cosa i se comparteix. La gent jove té unes altres històries que nosaltres no teníem i nosaltres la diversió era juntar-se, raonar, xerrar i passar-ho bé. Se parla de tot, dels nets, de viatges, de tot. Després també jugar al dominó. Al dominó ens agrada, les cartes. El parxís. Passar-ho bé. Passar, quan és festetes, al carrer. A la fresca. Caixa Popular, on toca estar.